sussat, està constipat, els ullets li ploren i està molt cansat. El bon Jesús sussat, està constipat, els ullets li ploren i està molt cansat. Vitamina C li volen donar per a que prompte es pugui curar. Vitamina C li volen donar per a que prompte es pugui curar. La Verge Maria està preocupada perquè el seu fillet ja no riu, ja no canta. La Verge Maria està preocupada perquè el seu fillet ja no riu, ja no canta. Vitamina